prop de qualsevol vila de la nostra geografia, és més, és la meitat de l'extensió d'aquesta, la muntanya valenciana, un paisatge de pedra i terra. Aparentment incommovible, dinàmica al llarg de la seva història, però. Una història que es compta per segles, per mil·lennis, per milions d'anys. Una història que està escrita al mateix terreny. Admireu-la. Comença al fons d'una antiga mar. Capa damunt capa, allí s'acumula la nostra terra. D'aleshores ençà, aquells primers materials han sofert les colossals forces de la naturalesa. Han estat ninots dels moviments tel·lúrics que pugen, que afonen, que apropen, que allunyen les masses continentals. Fluids o compactes han pres i assolit multitud de formes, de la regular a la capritxosa, de la menuda a la gran dimensió. Resseguir amb la mirada els monòtons cingles de calcàries és recórrer un dilatat període de temps. Ullar-los de prop, trobar la sorprenent confirmació del seu origen. Les traces i fòssils, la major part d'antics sers marins, testimonien el bressol del nostre món. L'aspre i dur muntanyam mediterrani. Des del moment mateix de la seva elevació, desfet cudol a cudol, arrapat molècula a molècula i gra a gra. Sotmès al constant riu o l'eventual barrancada. Arreu de la nostra fisiografia, la natura ha buidat o bastit art en la roca, tallant, polint, desafiant la duresa, llepant suaument, rebaixant en angle recte, originant espais semblants als de factura humana. Fins i tot, l'interior de les aparentment massisses serres hostatja un món soterrani. Minades, corcades, lentament són convertides en ruïnosos edificis que, enderrocant-se, mostren a la llum el restant d'avencs i galeries. Buidar per tornar terra i pedra a la mar, també temporalment bastir de nova terra i pedra. Els cudols i les arenes davallen els vessants, s'apleguen al peu dels cims, a les rambles, deturats el temps necessari, se consoliden i de nou s'afegeixen a la muntanya. Aigües netes, carregades però del que han sostret a dalt i dins la serra. Petrifiquen els vegetals, avancen capa a capa el front dels salts, basteixen poroses i lleugeres tosques. Basteixen i novament buiden, assolant el rocam que abans amuntonaren, llauren i treballen efímers ponts naturals.
el muntanyam valencià. Admireu els seus volums, o si més no, els seus colors. Blancs, grisos, ocrosos, tots tres calcaris i dominants. També, a menor abundor i sobreeixint al paisatge, violacis gresosos, bigarrats algepsars, bretxes multicolors, verds volcànics. Admireu millor encara, busqueu menuts detalls, cristal·litzacions, plecs fantasiosos, la traça d'un antic animaló, característiques curioses, les sorprenents conformacions amagades per rudes aparences. Tot un seguit de micropaisatges per a la vostra imaginació. Prop de la planura litoral, tan mediterrània com aquesta, amagant, protegits per desinterès i per desconeixements, paratges que els tòpics situarien a d'altres geografies. La muntanya valenciana, un paisatge geològic. La muntanya valenciana, un vertader paisatge de pedra i terra.